diguem així, poquets i en família, i si voleu tocar, gegants, si callar una miqueta, doncs us acompanyem. D'acord? Instituts que tinguin un entorn guapo com aquest. I aleshores, per parlar de l'entorn, vaig canviar també de música, una música més aviat d'entorn, vaig fer. No puc acabar el romanç sense que en tant continent el poble i les rodolies, que és magnífic complement. Les muntanyes que ens envolten ajuden a ser com sou. Santa Bàrbara, una banda i a l'altra en res neix Vila Tranquil·la, Roure, Alzina i Castanyer, fins i bones alberedes on es troben Uso i Ter. I de barris n'hi ha una pila, Santa Bàrbara, Puigvell, i la plaça de la vila, altrament dit per Rimell. Can Siscor, la Font del Canyo, del Dejú amb 23, carrers com els dels gitanos, el de la fàbrica i més, com el barri de Can Serra i aquest posat al Soler, els de les cases barates, que és el barri del Remei. En aquest mar tan perfecte, on no hi ha, no hi entra regateig, fins i tot jo estudiaria, no em veuria com em veig. Voltant com vols ens treuen, he vist molt llautó i poc or, i són llocs com aquest poble que em tenen robat el cor. I ara una mica de cloenda que feia fa 20 anys, i llavors com que això es comparava amb una barca i vaig posar un ritme de manera que suposo que me'n recordaré de la música, perquè clar, tantes músiques també, és un despilfarro. Si no ho fem el despilfarro aquí, ja em dirà. Em sembla que me'n recordaré. Deia aleshores, diu, no puc acabar el romanço sense cantar continent el poble i les rodalies, que és magnífic complement. Les muntanyes que us envolten ajuden a ser com sou. No, si això ho havia fet, no? Ara ja m'hi ha. Que continuï la barca navegant com ho ha anat fent, mestres, alumnes i pares.
no perdeu l'empenta per trobar la solució. Més que una barca, això sembla ben bé un arca de Noé, que hi ha gent de tots els pobles, millor dit sembla el Far West, que la senyera i els indis, les foques són els de Noé. Només hi falta el Don Biden, només hi falta el Joe Biden, perquè els yanquis són a més. No diré més bajanades, que el romanço s'ha acabat. No us ho deixéssiu pas perdre, això que us ho veu guanyat. Ja podeu bé d'ajudar-lo, si hi ha alguna autoritat. No escanyeu els pressupostos, no escanyeu els pressupostos, que si n'he molt ben emprat. Per molts anys tots els alumnes, professors i llicenciats, per molts anys pares tietes, per molts anys pares tietes, per molts anys a tots plegats. I ara, Rafael Campalans, 2010. Així doncs, veia el romanço, que us vaig cantar fa 20 anys, que segons com no són gaires, però segons com són bastant. Per veure títol d'exemple, que eren temps de l'antigó, us diré que no hi havia ni un sol ordinador. No va ser fins l'any 90 que es van comprar uns 386 amb discos de 30 megas, tot un rècord amb permís. La revista et comença amb ganes i decisió, manegada pels alumnes, que és com sol sortir millor. Després arriba el conserge i un psicòleg l'any següent, i un cop anant a la Molina s'hi van deixar alguna gent. Com que aquí no s'hi cabia, tothom estava indignat amb els de l'Ajuntament i la Generalitat. Íntims de tantes promeses, es va fer el que ja sabeu, s'anava d'anglès a Girona, oi fent una marxa a peu, amb un lema que hi anava i que no quedava curt. Deia el lema que la feina mal feta no té futur. Fins fa uns anys no van fer-se les obres d'ampliació i va quedar com és ara, guapo, polit i llufó. Amb els darrers 10 anys últims, resumint per anar acabant, hi ha hagut canvis i millores i s'ha tirat endavant. I s'ha fet un intercanvi, i s'ha fet un intercanvi en Cancuné al Senegal. I tot l'eso es fa una hora de lectura setmanal. S'obre una aula d'acollida, el servei de mediació, surt la ràdio d'EPM i ara sí se'n s'acabó. Però per sort, el dia a dia, hi ha hagut bones sensacions, hi ha hagut ganes i esperances, també moltes il·lusions, compartides entre els pares, alumnes i professors, que en són els protagonistes i els principals de valor. Visca aquests 30 anys de vida, per molts anys felicitats, i
ja celebren altres 30 que per això estem preparats. Visca Anglès i tot el poble, visca el Rafael Campalán, visca Senyors Catalunya i els Països Catalán. Epa! Felicitats! Moltes gràcies. En Jaume, com que veu que l'acompanyem amb les mans i que ens agrada, encara que sigui en pocs, s'ha ofert doncs, a cantar... M'ha dit si volíem que cantés alguna altra cançó. Jo li dic que sí, li dic el nom vostre, eh? La cançó de taverna, el que vulgui. Ara una